aquelles trobades familiars, la meva feina, la dels meus germans i també la dels meus cosins, abans posar-nos les botes d'aigua, allà és gestió i segurament la festa era buscar les nits de En primer lloc, em correspon agrair la invitació per ser la pregonera d'aquest aplec del Cargol i la veritat també confessar-vos que no m'hauria imaginat mai que com a rectora tindria la possibilitat d'adreçar-vos aquestes paraules. De fet, si he de ser sincera, abans els hi comentava amb uns amics, em provoca més nerviosisme estar davant vostre que quan he de parlar davant d'un aforament estrictament acadèmic o d'investigació. Però bé, també em sento molt honrada d'estar aquí. Com vosaltres, alguns de vosaltres sabeu, soc collista de l'Aplec i, per tant, m'ha fet especial il·lusió tenir l'oportunitat de fer-ne aquest pregó. El vostre encàrrec, a més, l'encàrrec de la FECOI, m'ha permès ampliar la meva mirada a l'Aplec, una festa que està absolutament integrada al calendari festiu de la meva família i que ara voldria compartir amb vosaltres. Comencem, si us sembla, per la meva experiència personal amb els cargols. I és que, si miro enrere, els meus primers cargols, els que recordo, els vaig menjar a la partida a Torres de Sant Lluís, a la torre de la meva família. Eren caragols i caragolines, quilòmetre zero, perquè les anàvem a collir amb el meu pare i els meus germans i després els cuinàvem. En aquelles trobades familiars, la meva feina, la dels meus germans i també la dels meus cosins, era ficar cada caragol a la llauna i anar tirant sal perquè no s'escapessin. Era tota una aventura que ens permetia també, abans, posar-nos les botes d'aigua i sortir a collir cargols, que per a la gent de la Lleida ciutat pot ser tant o millor que collir bolets. Per tant, buscar cargols en aquelles edats de la infància era fer d'exploradors i descobrir el tresor, mullar-se, xapar els tolls. Constituïa una mica el nostre zoo d'empitus particular, perquè a més de caragols, a l'horta, com ja bé sabeu, també conviuen altres animals, altres animalots. Per tant, anar a buscar cargols era la combinació perfecta per divertir-se. Si no et feia angúnia, esclar, a mi no me'n feia. El meu primer aplec el vaig viure com a visitant al Xoperal del Riu. Encara ara recordo la il·lusió amb què el meu pare feia gestions, parlàvem amics de la trobada que es faria al riu, què portaria cadascú. En un moment, a més, en el que vull recordar que les converses es feien per telèfons amb cable, que estaven al menjador o al passadís de les cases. I, inevitablement, aquelles converses les seguíem tots i totes. Aquella il·lusió del meu pare es va encomanar a tota la família i som tots penyistes pràcticament des dels inicis de la festa. Jo particularment he viscut les diferents fases de l'Aplec. Des de l'Aplec, que era solament un dia, amb els cargols que es cuinaven a la penya i on tothom participava d'una manera directa i passava una calor insuportable al Xoperal, passant pel canvi al recinte de la fira i de la professionalització, si es pot dir així, d'algunes de les tasques de l'Aplec, entre elles algunes vegades cuinar o encarregar-se de la intendència, que han permès alliberar temps de gestió i segurament gaudir més a fons de la festa per part dels penyistes. També he viscut la festa i la música de les nits de l'Aplec. És un record viscut dels meus anys de joventut a la universitat, de compartir tot el temps d'oci amb els amics, amb les amigues, i que són anys en què els minuts s'allarguen i la vida, si tot va bé, configura un espai de creixement i de gaudi important per la joventut. Per tant, soc d'Aplec. I sí, a més, m'agraden els cargols. Puntualitzo això perquè a Lleida també hi ha gent a qui no li agraden els cargols. En conec algun o alguna, tranquil, no desvetllaré el teu nom, encara que estigues per aquí avui, però no vull deixar anar que l'Aplec és també part d'aquestes persones i aquesta és una de les grans grandeses de la festa. Permeteu-me resseguir en paral·lel alguns moments de la història de la nostra Universitat de Lleida i de l'Aplec del Cargol. Mireu, a l'any 1980
és l'any del primer aplec del Cargol i en aquells moments aquí podíem estudiar dret, agrònoms, filosofia i lletres, medicina o magisteri. El primer aplec es va fer només un any abans d'un moment que va ser clau pels nostres estudis i per la Universitat de Lleida. I és que al 1981 l'Ajuntament de Lleida, amb la col·laboració de la Diputació, van adquirir l'edifici del Seminari Diocesà perquè fos la nova seu universitària. És aquest edifici que representa tant i que és un tret d'identitat, és la seu de rectorat, que està a la plaça Víctor Siurana, i que és, com dic, la identitat pròpia de la Universitat de Lleida. Més tard, al 1991, el Parlament de Catalunya aprova la creació de la Universitat de Lleida, el qual implica que guanyem autonomia i passem a tenir una universitat pròpia, de la que passaran a dependre tots aquests estudis que abans he mencionat, que en aquells moments depenien de les altres universitats catalanes. I passem, per tant, a tenir, com dic, una universitat pròpia que porta el nom de la nostra ciutat. Aquell mateix any, l'aplec del Cargol també va avançar en identitat pròpia, perquè va ser el primer any que va guanyar autonomia i es desmarca de la festa major, per començar una nova etapa en la que tindrà el seu propi cap de setmana. Avancem al 93, l'aplec del Cargol deixa el Soperal i inicia una nova etapa al recinte dels Camps Elisis. I aquell mateix any, la Universitat de Lleida escull per primera vegada el seu primer rector i iniciem la redacció dels nostres primers estatuts. Un canvi també d'etapa més que rellevant. I avui, ara mateix, en aquest curs 2025, en què l'aplec celebra el 45 aniversari, nosaltres a la universitat celebrem el 725 aniversari de la nostra creació i el 30 aniversari de la nostra refundació. Per tant, encetem un canvi de cicle impressionant amb nous reptes pel davant. Per tant, Lleida creix, la UDL creix i l'aplec també creix, que ha fet un salt endavant amb noves colles i collistes que s'incorporen aquest any. També tenim en comú que l'aplec ha guanyat projecció internacional. De fet, ha estat declarada festa tradicional d'interès nacional, festa d'interès turístic nacional i és fruit també d'interès mediàtic que va molt més enllà de les nostres fronteres. Nosaltres, a la Universitat de Lleida, també hem crescut amb internacionalització. Penseu que tenim 11 dobles graus internacionals, cada any acollim professorat d'altres països, som presents cada cop més en rànquings de qualitat dels estudis superiors a nivell internacional i molt estudiant que va i ve per les nostres aules d'Erasmus d'altres països també formen part d'aquest aplec. De totes maneres, això últim ens ho explicaria molt millor el Joan Carles Mercader, tècnic de la Universitat de Lleida, vicepresident de la FECOI, però us asseguro que els estudiants de mobilitat, els estudiants internacionals, assistir a l'aplec és una experiència única. I, de fet, jo crec que el Joan Carles ho fica al seu calendari, al calendari dels Erasmus Lleida, apareix l'aplec del Cargol. Hem passat, per tant, de ser una universitat petita a ser una universitat rellevant, amb projecció molt més enllà de les nostres terres. I l'aplec ha passat de ser pràcticament una trobada d'amics a la vora del riu a ser un gran esdeveniment gastronòmic de Lleida que té projecció arreu. UDL i aplec també compartim collistes, molts. No us puc facilitar, ho he intentat, però no us puc facilitar la dada exacta. Però us puc assegurar que la meva experiència personal com a professora i docent, que els dies previs a l'aplec i sobretot el dijous, el divendres i el dilluns següent, els campus de Lleida de la universitat es respira aplec per tot arreu. A les aules hi ha més moviment. Els campus es plenen de nois i noies que van amb samarretes, mocadors, de les seves colles. Aquell divendres
També el professor que fa classe a la tarda nota que ha començat l'aplec, perquè en realitat les classes estan molt poc concorregudes i els alumnes que sí que hi aneu, veig aquí uns quants, ho tenen tot a punt per marxar ràpid, tan bon punt el professor o la professora acaba. Podria assegurar que hi ha una convenció no escrita per tenir certa o molta tolerància aquell dia, perquè l'estudiantat pugui gaudir de la festa gastronòmica de la nostra ciutat. També cal reconèixer, i això ho he viscut també amb les meves carns, lo difícil que és fer classe un dilluns a les 8 del matí després de l'aplec. És difícil per tothom, per l'estudiantat, claro, però per nosaltres, pel professorat també. I és que la bombolla de l'aplec el dilluns ja ha acabat i el context de relació entre nosaltres, entre professors i alumnes, ha de tornar a una formalitat que havíem perdut el cap de setmana anterior. En definitiva, ja veieu que l'aplec per mi és un aplec matriosca, com aquelles figures russes que hi ha un nino a dins de cada nino. I és que hi ha molts aplecs dintre d'un sol aplec. Hi ha l'espai de dia de convivència de famílies que van amb els seus fills i la gent gran, hi ha l'espai de nit on la festa i la música envaeixen les parcel·les i les colles, hi ha l'espai gastronòmic on cada colla intenta cada any ajustar-se millor a totes les demandes, però si hi ha dues coses que a mi sempre m'han agradat especialment són tant el seu caràcter intergeneracional com la capacitat que es convertir l'aplec també a un espai de joc pels nens i per les nenes. Que aixequi la mà qui no ha estat mai ruixat per una pistola d'aigua. Fa anys que ja s'ha convertit en la joguina preferida dels nens i de les nenes i també dels que no ho són tant. I encara avui regnen en tot el que serien els dies de l'aplec. De fet, la meva filla petita, que ja té 27, encara ara guarda com un tresor enorme una pistola d'aigua enorme que li va regalar una persona molt estimada per mi perquè anés ben equipada a l'aplec del Cargol. Deia Francesco Tonucci, que és un gran pedagog italià honoris causa de la nostra universitat, que el joc ha de tenir un component d'aventura, d'exploració. I no em negareu que recórrer els passadissos entre penyes, anar a buscar els amics i les amigues que estan en una penya o en una altra, quedar als espais de joc que hi ha davant del Palau de Vidre. Són activitats lliures que l'aplec propicia. També fomenta una autonomia de moviment per nens i nenes que facilita la seguretat que dona el portar l'uniforme de la teva penya. I és que, si bé l'aplec ha anat desenvolupant espais de joc, més enllà d'això, jo crec que es converteix en un recinte de confiança, on els adults creen de facto una xarxa de suport i els nens i nenes experimenten la llibertat de jugar, compartir espai a l'aire lliure, sense cotxes, i, en definitiva, viure un oasis enmig de la prevalença dels jocs digitals i de l'abús de les pantalles. No entraré avui és un dia de festa, en una reflexió més profunda sobre el fet que moltes vegades per a aquests nens i nenes el seu primer contacte amb l'alcohol també és a l'aplec del Cargol. Efectivament, ens veuen gaudint de la festa i potser seria bo que aquests brindis que fem fossin cada cop més grans amb vasos més petits. Crec que seria una bona fórmula per donar exemple amb aquests nens i nenes. Però bé, recomanacions a part, el segon aspecte que també m'agrada molt és aquesta connexió intergeneracional que us mencionava abans. I és que l'aplec és un espai polièdric on hi ha diferents generacions, hi ha diferents experiències vitals. Cada colla és un nucli de convivència. Cada colla s'organitza per tenir-ho tot previst. I també per lo que no està previst, perquè la incòmoda pluja ens ha acompanyat més d'un cop, però a l'aplec ho resisteix tot i continua encara que hi hagi pluja. Si comptem les hores compartides, no són moltes, però la intensitat de la convivència i el fet que sigui intergeneracional jo crec que té un efecte molt important en la creació de vincles que perduren i en molts casos per sempre. Perquè aprofites l'aplec per connectar amb amics dels teus fills,
amb els amics dels teus pares, amb persones de la feina, amb alumnes, amb exalumnes que han muntat una penya, te vas passejant i trobant i saludant amb persones de totes les edats. De fet, per mi és una festa que ens iguala a tots, perquè durant uns dies tornem a l'essència de ser persones i la dedicació professional, l'origen o altres consideracions que en el nostre dia a dia poden tenir repercussió durant els dies de l'aplec queden totalment difuminats. L'aplec, doncs, és marca de la ciutat de Lleida i també ho és la Universitat de Lleida. Totes dues han arrelat fortament a Lleida gràcies a la legitimitat social incontestable. La societat lleidatana ha cregut i ha donat suport i li ha fet confiança. A l'aplec ha estat una experiència d'èxit que ha permès generar connexions entre generacions i avui nets i besnets dels primers fundadors i primers collistes formen part de l'aplec. I la UDL, des de la seva refundació, també ha anat creixent per la confiança de totes les famílies de la ciutat de Lleida perquè l'han vist i enfortit en el seu prestigi i la seva reputació. Us donaré una dada, solament una, no s'espanteu, i és que penseu que l'any 2001 solament el 5,2% de la població lleidatana tenia estudis universitaris. Érem la província amb menys titulats universitaris de tota Catalunya. A l'any 2020 ja érem el 28% de la població els que tenim estudis universitaris i hem passat a ser la segona província amb més estudis superiors, solament darrere de Barcelona. Això diu molt de lo que ha suposat per Lleida la Universitat de Lleida, que, com dic, ha crescut per la confiança que n'hem fet entre tots i totes. Encara més, us diré una altra cosa, i és que en data del segle XIX, l'edifici que us he comentat abans, l'edifici de rectorat, també hi ha petites escultures de caragols. Us animo a trobar-los. A la porta d'entrada, a les columnes que envolten els vitralls del Saló Víctor Siurana, hi ha uns caragols fets amb una forma. I jo me preguntava, quan preparava el pregó, si a la Universitat de Salamanca sempre hi ha grups de turistes que estan buscant la granota a la porta del seu edifici de rectorat, per què no ens animem nosaltres a buscar els caragols que hi ha a les nostres portes? Per què no ens inventem la nostra pròpia tradició sobre la sort de la primera persona que troba el caragol als vitralls del Víctor Siurana? En fi, m'ha agradat molt preparar aquest pregó perquè m'ha ajudat també a descobrir moltes coses que desconeixia. Per exemple, un llibre del 1614 de l'Estudi General sobre gastronomia medieval on ja hi havia instruccions sobre com cuinar caragols i caragolines i que fa una descripció dels caragols que m'ha cridat, que us vull compartir. Hay muchos tipos de caracoles y todos tienen 4 cuernos redondos con una cabecilla por encima, son lubricosos y resbaladizos y sin ojos y dejan rastro por allí por donde pueden pasar. En fin, ja queden molts pocs dies per recuperar la samarreta, els davantals i començar a tenir-ho tot a punt per gaudir de l'aplec. Cadascú del que desitgi, del de dia, del de nit, amb fills, sense fills, però tots a gaudir de l'esclat de colors i de l'alegria que inundarà la nostra ciutat. Benvinguts i benvingudes als nous collistes. Amics i amigues, molt bon aplec. Visca Lleida, visca la Universitat de Lleida i visca l'aplec del Cargol.